El Mercat de les Flors serà l'escenari de l'1 al 3 de febrer de les dues últimes obres del coreògraf Hoffe Schechter, The Art of Not Looking Back i Uprising. Hoffe, amb la fisicalitat extrema que el caracteritza, ha fascinat l'escena britànica amb la seva companyia de dansa, que ha girat per tot el món. El Mercat l'ha recolzat des dels seus inicis, el 2008, i actualment assaja la seva nova peça a la fàbrica de creació Graner, que l'Ajuntament va posar en marxa per donar suport a la creació. Crec que teniu un espai únic i internacional. És una bona carta de presentació, un espai perfecte per ballar. A Londres, l'únic que té un espai d'aquestes característiques és la Royal Opera House. La meva companyia no pot llogar un espai com aquest. Sí, Barcelona fa aquesta aposta per posicionar-se en el món com una ciutat amiga de la creativitat. I si això som capaços de transmetre-ho no només al talent d'aquí, que evidentment el talent local, sinó també som capaços de tenir aquesta capacitat d'atraure talent de fora perquè trobin en Barcelona el lloc ideal per créixer, per desenvolupar-se, per elaborar el seu projecte, etc. Jo crec que fem no només un gran favor a la ciutat, sinó també un gran favor a la cultura contemporània. No? I aquest programa, aquesta ambició o aquesta decisió de les fàbriques de creació va en aquesta línia. El nou espectacle de Hoffe, que encara no està acabat, s'estrenarà a l'octubre a Melbourne i passarà per Taiwan, Nova York i ciutats europees com París i Luxemburg.